volíem presentar-nos una activitat que es durà a terme dins del context de la Setmana Modernista. No està feta per la Setmana Modernista, el que sí que veiem que era un moment òptim per a donar a conèixer en Alcoi un projecte que ve fraguant-se des de fa molt temps, que jo crec que ja és molt conegut per la gent, però així i tot el resultat no és visible, i aprofitem aquest certament perquè un poc està contextualitzat també en el modernisme i el donem a conèixer, no? La presentació en societat del projecte Insurrecció. Tinc al meu costat el director Hinojosa, Jorge Hinojosa, i un dels actors principals, Xavi Mira, que tots coneixereu. I aprofitarem aquest 20 de setembre, divendres 20... No, 21 dissabte. 21 dissabte de setembre, en el Calderón, per a estrenar el curt, que ja està obtenint molts reconeixements a nivell internacional, i esperem que en tinga molts més, d'un curt que s'ha fet íntegrament en Alcoi, s'ha rodat en Alcoi, en professionals com Xavi i altres professionals del sector, i que augurem tindrà molts èxits. Bueno, això esperem tots, jo crec que tota la societat alcoiana té molt en aquest projecte. Bueno, coneixeu, jo l'he vist, és una passada. Jo he anat un poc seguint perquè he anat enviant metrosets, el resultat és espectacular. Mostra una societat un poc distòpica i jo crec que, a pesar de que està contextualitzat en Alcoi, jo crec que és molt vendible en qualsevol part del món, perquè ja el dic, no refleja exclusivament una societat alcoiana, sinó que podia veure's en qualsevol altra part. I jo crec que això també serà un motiu de que pugui arribar a molta més gent i pugui veure's i pugui agradar a no sols als alcoians, sinó a públic molt divers. No m'enrotllo més, perquè al final els que tenen que parlar són ells, però agrair-los sobretot l'esforç desinteressat, que n'hi ha que dir-ho, que ojalà això tinga un recorregut molt gran, i l'esforç original que és desinteressat pues, també reporta molts beneficis, i res, i continuar en aquesta espenta que tens, que queda xau. El que farem serà això, el dia 21 de setembre a les 10 de la nit en el Teatre Calderón. Farem l'estrena en Alcoi d'Insurrecció del curtmetratge, però bueno, no serà sols l'estrena, hem preparat una activitat, un acte més llarg, i perquè al final també és un curtmetratge, i sobretot l'objectiu principal de l'acte és agrair a tota la gent que ha fet possible el projecte, tant actors com equip tècnic, com patrocinadors, col·laboradors, l'Ajuntament, o sigui, tot, perquè al final crec que Insurrecció és un fruit d'un treball en equip, de gent desinteressada que ha cregut en aquest projecte i l'ha volgut portar endavant. Com ha dit Lorena, és un projecte que té molts anys darrere, perquè de fet crec que ja farà 8 anys que aquesta idea va sorgir del taller de cinema que jo coordine a l'estudi Casa del Pavo, que jo conjuntament amb els alumnes es vaig proposar el crear una història. Vam arribar a aquesta sèrie que partís d'un fet històric d'Alcoi, però li dona la volta i crea aquest present distòpic a partir de la revolució del petroli, en què passaria si a dia d'avui, 150 anys després, la ciutat fora independent de la resta del país i visquera dins d'unes muralles en l'època modernista, sense saber què hi ha darrere d'aquestes muralles, perquè es pensa que estan en guerra. A partir d'ahir van ser molts anys de desenvolupar tota la sèrie, van fer una campanya de Verkami que va ser tot un èxit, on van recaudar diners, i gràcies a això van crear l'equip per a poder fer. En principi volien fer un primer capítol, però això era moltíssims diners, i amb el que van aconseguir, i més l'ajuda dels patrocinadors i demés, va ser crear un equip de professionals, primerament amb Daniel Caneiro, que és el codirector, és un director de cinema de Catalunya, que també li va encantar el projecte i es va clavar en ell. I a partir d'ahir doncs, van aconseguir a tots els actors, l'equip de professionals, les localitzacions i demés. I fa ja dos estius, en plena ola de calor, en juliol, van gravar allí tots abrigats de modernista, van gravar el curtmetratge. I la veritat és que va ser una experiència preciosa. Van ser uns dies molt intensos, però jo de veure tota la implicació de l'equip i de la gent allí, doncs, és algo que no puc escriure en paraules per això, perquè m'emociona molt veure com tota la gent es va clavar en aquest projecte perquè creia en ell, no? D'això ja fa dos anys, com he dit, han passat dos anys de moltíssima feina, que la gent ens deia, però bueno, això ja ho teniu, i no, és que hi ha moltíssima feina darrere de crear la banda sonora, els efectes especials, retocar el color i tot, com diem, desinteressadament. Per tant, això fa que encara
siga més llarg el procés. Però bueno, ja l'hem estrenat, el vam estrenar en abril, el van seleccionar en Fantaspoa, que és un festival de cinema internacional en Brasil, dels més importants de cinema fantàstic, i a partir d'ahir anar rodant a través de la distribuïdora IAC, també en Espanya el vam estrenar en el Festival de Cerdanya, en Puigcerdà, aquest estiu, i la veritat és que va ser un èxit, i recentment ens han confirmat que també estem seleccionats en Nova York, i res, o sigui, allà on va, sí que a la gent li agrada molt, es queden ganes de més, perquè això també ho hem de dir, no? Al final el que van crear és un curtmetratge que adapta aquest primer capítol i el que fa és deixar la gent en ganes de més de veure com continua aquesta història, no? Per tant, prepareu-se els que vingueu, de que quan acabe tindreu ganes de veure més, però bueno, això estem ahí lluitant, no? En buscant productors i demés que es aconseguís que, pues, que apostin per aquest projecte, que com ha dit Lorena és molt alcoià, però també molt internacional, perquè al final tracta temes globals com és la llibertat i la lluita de poder. I res, l'acte serà, això començarà a les 10 de la nit, perquè tenim abans els actes de la Verge de Giris, però sí que sabe que només acaba, pues, convoquem a la gent, no?, que vinga a la plaça d'Espanya, perquè a les 9 i mitja serà com un xicot de fotocall, i ja anant entrant poc a poc, i començar la gala. La gala, a part dels curtmetratges, tindrà alguns moments més especials, especialment perquè el curtmetratge està dedicat a Juli Mira, que va ser un dels actors protagonistes del curt, i pues, que menys que dedicar-li el curt a ell per la seva entrega, que va ser total en el rodatge, i pues, per tenir aquest homenatge en ell. I res, comentar també que les invitacions ixen a la venda a partir del dia 4, són gratuïtes, es poden aconseguir tant en taquilla com en tiquet al coll, i això a partir del dia 4 estan disponibles. Comentar també que no ho he dit, que la gent s'hi pot, que es porti efectiu, perquè vendrem merchandising que encara es queda de més, doncs perquè si algú vol tindre una samarreta o una bolsa d'insurrecció del projecte, doncs encara la pot aconseguir. Jo puc parlar de l'origen de tot això, que és en la Casa del Pau on es vam conèixer amb Jordi, vam iniciar. Nosaltres ja portàvem temps fent un taller d'interpretació per a gent jove i per a adults també, inclús, vam tindre algun grup. I a partir d'ahir vam crear una sinergia amb Jordi, ell ja portava temps fent tallers de cine en Sant Roc i en Arnauda, i va iniciar aquest projecte amb nosaltres, tirant mà de la gent d'interpretació que nosaltres teníem allí a la Casa del Pavo, i creant un grup propi que es dedicava a que ell els donava classes i d'alguna manera s'iniciaven en el món del cinema. És l'única oportunitat que la gent jove en Alcoi té per a poder-se introduir dins del món del cinema. En teatre hi ha altres opcions, però en cine i en audiovisual en aquests moments i des de ja fa temps Jordi és diguem, qui pot portar això endavant. I quan ell em va telefonar per a dir-me que des del grup de treball de joves del taller havia nascut aquesta història, em va explicar de què anava, em va aparèixer una idea fantàstica i em va demanar que, bueno, pues que intentara fer un recull d'actors que estigueren disposats a participar i a creure en el projecte. I va ser facilíssim. Quatre telefonades a tots els interessats i tots de seguida van dir que sí, perquè, bueno, doncs perquè som conscients tots els que ens dediquem a aquest sector que des d'un poble com Alcoi, des d'una ciutat com Alcoi, és molt difícil arribar a tindre visibilitat. I tot el que puguem fer, la gent que ja d'alguna manera ens hem iniciat en tot això, és posar a l'abast dels nostres conciutadans pues, tot allò que nosaltres puguem. No? I això ha sigut la idea i des d'ahir naix, diguem, el projecte. El que passa és que va agafant vol perquè la idea és molt bona, perquè el desenvolupament de la idea, tot i que naix d'alumnes, va molt dirigida i molt ben conduïda per Jordi, i això fa que tingui una entitat que potser ells per si soles no podrien tindre. I a poc a poc va afegint-se gent al projecte que cada volta pues, el fa més il·lusionant i que veus que va tenint una projecció, com és el cas dels festivals que ara s'han nomenat, i més que n'hi hauran, pues, que ens situa una miqueta en el mapa i que
diu a la gent, hola, en el COI continuem fent coses a pesar de les dificultats i coses interessants, no? Res, espero que això sigui l'inici de més coses que es poden fer, perquè tenim un potencial en el COI d'artistes, de tècnics, de localitzacions, d'infraestructura. Podem fer moltes coses des d'ací i això és la idea. I per això es vam involucrar tots de manera altruista, perquè és una cosa en la que creiem i perquè confiem en Jordi.